Hola, yogis i yoginis d'Espai Yoga i de YouTube. Benvinguts a la pràctica de vinyassa de mitja hora, que focalitzaré sobretot en les cames. Avui el que farem és, com us he dit, enfortir cames i una mica d'equilibris. I el que em vull centrar molt avui és que a cada respiració hi posem un moviment i a cada moviment el fem amb una respiració. És a dir, quan inhalem farem un moviment i quan exhalem en farem un altre. Vale? Som-hi? Som-hi. Ens posem en fulla plegada, obres una mica els genolls cap als costats i intentes que els peus es toquin entre si. Aquesta postura, si vols, pots quedar-te, si en algun moment de la pràctica notes que és molt intensa, pots posar-te en aquesta postura. Pensa que la pràctica d'avui és apta per tothom. És a dir, si has fet ioga o si no has fet mai ioga, és apte per tu, i si has estat practicant des de fa temps, també, perquè donaré algunes postures més avançades si vols. Som-hi! T'estires, estires els braços, portes el front a terra i vas deixant que els braços se't relaxin i vagis cap a terra. Si vols, mou una mica l'esquena de dreta cap a esquerra, lleugerament, per fer que tot el teu cos es vagi relaxant. Nota com el cul va cap als talons. I sent com quan inhales, la panxa potser toca les cuixes i quan exhales el melic va cap endins, cap a la columna. Nota quan inhales que el melic surt cap enfora, les costelles s'eixamplen, i quan exhales les costelles tornen al seu lloc i el melic va lleugerament cap endintre. Una més, inhales, melic cap enfora, les costelles s'eixamplen, i exhales, les costelles tornen al seu lloc i el melic cap endintre. Durant la pràctica d'avui continuarem respirant, inhalant, el melic surt cap enfora, exhalant, el melic va cap endintre. Intentant que cada postura estiguis còmoda i puguis respirar profundament, intentant allargar la inhalació i l'exhalació. Ves deixant que tots els pensaments, tensions del cos, tensions de la ment, estrès, les vas deixant que caiguin cap al terra i vas sentint com tot el teu cos cada vegada pesa una mica més. I et vas deixant anar. Et prepares per la pràctica d'avui. Si vols, deixes que et vingui una intenció. Potser vols focalitzar-te en tota l'energia que generaràs per enviar-la a una part que vols canviar la teva vida o alguna que vols enfortir o que et vols arrelar. Tu tries. Deixa que et vingui potser una paraula, un sentiment, un color. I aquesta serà la teva intenció per la pràctica d'avui. Continua inhalant, melic cap enfora, costelles s'eixamplen i exhales. Les costelles tornen cap endins, melic cap endins. Recorda inhalar pel nas, exhalar pel nas. Durant tota la pràctica. Sense aguantar la respiració, de moment. Una més i inhala profund, melic cap enfora, costelles s'eixamplen. Ja exhala, costelles tornen al seu lloc i melic cap endins. I a poc vas pujant i et vas posant a 4 grapes. Obres bé els dits de les mans, mires que les espatlles estiguin just a sobre dels canyells. Obres els genolls a la distància de la teva pelvis i des d'aquí inhales, obres pit, espatlles cap enrere, barbeta cap amunt, cul cap amunt. Ja exhales, portes el còccix cap endintre, les espatlles es volen separar l'una de l'altra. Inhala, allargues, obres bé el pit, estires, inhales pel nas, recorda, i exhales pel nas, apretant bé amb les mans i els genolls contra el terra. Inhalant, obres pit, la postura de la vaca. Ja exhales, apretes bé amb les mans, estires, com si et volguessis separar del terra. La postura del gat. Una més, última. Comencem a escalfar l'esquena, obre bé el pit. Exhales, apretes bé.
I des d'aquí estires, obres bé les mans, estires els braços i portes el cul cap amunt, aixeques els genolls de terra. Apreta bé amb tots els dits dels peus i de les mans contra el terra. Digues que sí, que no amb el cap, per deixar que totes les tensions es vagin deixant anar. I mous el cul una mica d'un cantó cap a l'altre, mentre vas estirant les cames. Recol·loca si necessites les mans, els peus. I des d'aquí, inhales, doblegues el genoll dret i exhales, doblegues el genoll esquerre. Apreta bé amb les mans contra el terra, espatlles lluny l'una de l'altra. Una més, i inhales, doblegues genoll dret, el pit va cap a les cuixes i exhales cap al genoll esquerre. Una més, apreta bé, vas ventre cap endins. Inhala, genoll dret. Exhala, genoll esquerre. Samba. Inhala, genoll dret. Exhala, genoll esquerre. Si teniu gossos sabeu que passen aquestes coses. Estires bé les dues cames. Inhala aquí. Exhales, mires entremig de les mans i a poc vas caminant amb els peus cap a les mans. Obres una mica els peus a la distància de la teva pelvis i deixes caure tot el cos cap endavant. T'agafes els colzes i respira aquí, ben profund, inhalant i exhalant. Deixa que caigui la coroneta una mica més cap al terra. Porta una mica més de pes cap als dits dels peus. Digues que sí, que no amb el cap de nou. Si vols pots moure una mica les espatlles de dreta a esquerra també. I deixes caure les mans cap al terra. Doblega una mica els genolls i vèrtebra a vèrtebra vas pujant cap amunt, que l'últim que pugi sigui el cap. I des d'aquí portes les espatlles cap endarrere i cap avall. Portes els dits grossos que es toquin i els turmells lleugerament separats. Inhales, braços amunt, i t'agafes amb la mà dreta al canyell esquerre. Inhales, estires cap amunt, i exhales, tombes lleugerament cap a la dreta. Estira, apreta bé amb tots els dits dels peus al terra, i mires cap amunt. Inhala, recorda, pel nas i exhala pel nas. Una més i inhala, venir cap en fora, costelles s'eixamplen. I exhala, tornes de nou. I inhales, tornes al centre i canvies. T'agafes amb la mà esquerra el canyell dret i inhales, estires cap amunt i exhales, tombes cap a l'esquerra. Obre de nou els dits dels peus, arrela't bé al terra i apreta amb tots els dits dels peus, amb els talons i amb el pont del peu. Obre bé el pit, mira cap amunt, i inhala, cames ben actives, exhales, tires una mica més. Última, inhales profund, exhales pel nas, inhalem al centre, i exhala, deixes anar, mans cap als costats. Si t'has descompensat, tornes de nou a portar el dit gros que es toqui i comencem amb les salutacions al sol. Portes les espatlles cap endarrere i cap avall, arrela bé els peus a terra, cames ben actives, cul ben actiu. I des d'aquí, inhales, braços amunt, mira't els polzes. Exhales, baixes amb l'esquena ben recta, cap avall. Portes les mans al costat dels peus, si necessites doblegues tot el que necessitis als genolls. I des d'aquí, inhales, peu dret cap endarrere. Obres bé el pit, genoll dret a terra, apretes amb les mans per obrir-te. Aquí, si vols, pots posar els ditets de les mans al terra. Inhales, allargues, retens l'aire i vas cap a la planxa. I des d'aquí, exhales, genolls, pit i barbeta al terra. Colzes ben a prop teu. Cul en pompa. Si aquí et costa, pots quedar-te una mica cap endavant, amb la intenció d'anar cap al terra. Inhales, petita cobra, deixes els dits dels peus a terra, els dors del peu, apretes amb el pubis, intentes fer tracció amb les mans per ajudar-te a tirar cap endavant. Inhales, espatlles lluny de les orelles, exhales, apretes amb les mans, estires cames i gos boca avall.
Ens quedem aquí 3 respiracions, obre bé els dits de les mans i inhala profund, mira't al melic. Exhala i ves portant cada vegada el pit més a prop de les cuixes. Una més i inhala. Pel nas, exhala per la boca, porta més pes cap als talons. Inhalem, peu dret cap amunt i entremig de les mans. Allarga't, estira't. Exhalem, peus junts. Deixa anar. Inhala, força de cames per pujar cap amunt i mira't els polzes. I exhala. Samastitihi. Al centre de nou. Una més a l'altra cama. Inhala, braços amunt, mira't els polzes. Exhala, baixes amb l'esquena ben recta. Cap avall, recorda doblegar genolls si necessites. Peu esquerre cap endarrere. Inhala, llarga, ditets de les mans al terra, obre bé el pit. Retén l'aire per anar a la planxa. I exhala, genolls, pit i barbeta al terra, colzes ben a prop. Que estiguis còmode, però que estiguis obrint pit. I inhala, tires cap endavant per anar cap a la cobra. Obre el pit, deixa anar les mans. Una inhalació aquí. I inhala. Exhala. Una última, apreta bé amb el pubis i els dits al dors del peu. I exhala, gos boca avall. Som-hi. Una respiració. Inhalant pel nas, exhalant pel nas. Intenta portar una mica més de pes cap als talons del peu. Ho pots fer apretant una mica més amb el dit polze i el dit índex contra el terra, intentant obrir les espatlles i acostar els colzes l'un de l'altre. Una més, inhala profund. Exhala pel nas, inhala, peu esquerre amunt i entremig de les mans. Allarga't, estira't. Exhalem, peus junts. Inhalem, braços amunt. Exhala. Samastitihi. Fem una més, comencem amb variacions. Inhala, braços amunt i una mica enrere si necessites, però apreta bé el cul ben apretadet i la cintura cap endavant. Inhala. Exhala, baixes cap a terra. Inhala, peu dret cap endarrere. Portes el genoll a terra, dors del peu a terra i ara sí, inhales, obres cap amunt i cap endarrere. Exhales a la planxa. Inhales aquí. Exhales, chaturanga, com si fessis una flexió, amb els colzes ben a propet. Intenta portar les espatlles més endavant. Inhala, petita cobra. Exhala, gos boca avall. Respira aquí, inhalem, peu dret amunt. Doblega genoll i deixes que el genoll vagi cap amunt, obrint la cadera i portant el peu més a prop del cul. Estira bé els braços. Som-hi. Inhala. Exhala, porta una mica més de pes cap al taló esquerre. Una més, inhala. Exhala, inhala, peu dret, cap amunt. Deixa el taló esquerre cap amunt i inhala, braços amunt. I exhala, torsiones cap a la dreta. Mira cap al polze dret. Una més, estira bé la cama esquerra. Exhala i portes la mà esquerra al terra. Inhala, braç dret amunt. Allargues. T'estires al màxim cap amunt que puguis. Els braços i la cama esquerra estan ben estirats. I ara mires el braç esquerre i el deixes que estigui una mica cap al costat. I inhales aquí i exhales, portes el peu cap endavant. I inhala, cap amunt, obre bé el pit. Sé que és dura, Una més. Exhala, però ja he dit que era de cames. Una més. I inhala aquí, torsiona. I última, t'ho prometo. Exhala, baixa. I inhales amunt. Exhales, gos boca avall. Sent la teva respiració, com inhales i com exhales. Respira, inhalant pel nas i exhalant pel nas. Obre les espatlles, inhalem, peu esquerre amunt, doblega genoll i obres la cadera cap a l'esquerra. Intenta obrir com cap amunt, cap al cel, portant el taló direcció al cul. Estira bé els braços.
I recorda, respira. I somriu. Respirar i somriure. 2 coses molt importants. I inhala. Exhala. Inhalem. Peu esquerre. Entremig de les mans. Obre bé el pit, allarga. Exhalem peus junts. Inhalem braços amunt. Exhalem al centre, samastitihi. Inhalem braços amunt. Exhala, baixa. Peu esquerre, cap endarrere. Genoll a terra. Inhalem braços amunt, obre bé el pit. I exhala, planxa. Inhalem aquí. Exhalem chaturanga, igual que abans. Intentant portar el pes una mica cap endavant. I apreta bé, baix ventre cap endins. Inhala, petita cobra. Exhala, gos boca avall. Inhalem peu esquerre amunt i entremig de les mans. Obre bé aquí i inhala, braços amunt. Intenta estirar la cama dreta al màxim que puguis. Inhala aquí. Exhala, si pots baixar una mica més. Arrela bé el peu esquerre. Inhalem aquí. Exhala. Obre cap al costat. Mira cap al pols esquerre. Respira. Inhala. Exhala. Inhala. Portem la mà dreta al terra i obrim cap al costat. Intenta estirar al màxim la mà dreta cap al terra i el braç esquerre cap amunt. Cama dreta, super estiradeta. Inhala aquí. Exhala, mirem al terra, portes la mà dreta una mica cap a la dreta. Som-hi, força de cames. Inhala. Exhala, cap endavant. Inhala enrere, torsiona, apreta bé el ventre cap endins. I exhala, cap endavant. Intenta pujar aquesta cama. Exhala. Una última. Inhala. Exhala cap endavant. Inhalem. Petita torsió. Exhala. Chaturanga. Inhalem, petita cobra. Exhala. Gos boca avall. Recorda que en qualsevol moment pots quedar-te o bé a gos boca avall o si vols a fura plegada, que és la que hem fet al principi de la pràctica. I recorda, segurament ara deus sentir el batec del teu cor i sents com la respiració és des del nas, inhalant, exhalant. Intenta, si vols, que sigui una mica sonora. I des d'aquí inhales peu dret amunt i entremig de les mans. Peu esquerre al terra i inhala, braços amunt. Carrer número 1. Vilabadrassana 1. Dobleu una mica el genoll i mira que la pelvis miri cap endavant. Inhales, estires. Braços amunt. Inhala, profund aquí. Exhala, obres a guerrer número 2. Atenció, apreta bé. Baix ventre cap endins, veus que la pelvis et mira cap al costat. I des d'aquí, inhalem. I exhalem, portem tot el pes cap a la dreta i pugem el peu esquerre cap amunt. Skandasana. Inhala aquí. Exhala. Guerrer número 2. Intenta el guerrer número 2 no pujar molt. Inhalem. Exhala. Skandasana. Una més. Inhala. Exhala. Una última i canviem. Inhala. I des d'aquí puges al taló esquerre, mans al centre del pit i puges per anar cap al guerrer número 3. Equilibri. Intenta que la pelvis miri cap endavant i cap al terra. Si aquí estàs bé, pots portar les mans al centre del pit o cap endavant, tu tries. Inhala aquí. Exhala, mans a terra, mirada cap al genoll. Intenta pujar el peu al màxim que puguis. Si aquí estàs bé, pots portar una mà al turmell i després l'altra. Intentar aguantar una mica més l'equilibri. Tu tries. Inhala aquí. I exhala, portes el peu cap endarrere. Obre bé el pit.
Exhala. Chaturanga. Inhalem, petita cobra. Pubis i dors del peu contra el terra. I exhales. Gos boca avall. Som-hi. Respira, obre bé els dits de les mans. Nota com segurament ara el gos boca avall és com una postura de descans. Inhalem. Exhalem. Inhalem, peu esquerre amunt i entremig de les mans, peu dret al terra. Intenta portar-lo cap a 45 graus al peu dret. Inhala, braços amunt, Virabhadrasana 1, guerrer número 1. Si aquí estàs bé, baixes una miqueta més. Intenta com si volguessis separar un peu de l'altre, fent com una tracció cap endavant amb el peu esquerre i cap endarrere amb el peu dret. Inhales. I exhales, obres cap a guerrer número 2. Baixa al màxim que puguis, intentant que les espatlles estiguin en línia recta l'una de l'altra. Inhalem, baixa una mica més. Exhala. Som-hi. Skandasana, inhala. Exhala, doblegues el genoll dret i puges el peu esquerre. Inhales, guerrer número 2. Exhales. Skandasana. Una més. Inhala, guerrer 2. Pot ser que un et costi més que l'altre. Skandasana. Intenta amb el colze dret obrir l'espatlla dreta. Última. Inhala, guerrer 2. Exhala. Skandasana i recorda que ara anem a guerrer número 3. Inhala, deixes el peu esquerre que s'arreli bé, mans al centre del pit i et balanceges per anar al guerrer número 3, intentant portar els dits del peu dret cap al terra, com si la direcció al terra, no cap al terra, perdó. I inhala aquí. I si aquí estàs molt bé, estires cap endavant, fent que la pelvis vagi quadrada. Inhala. Exhala. Portes tot el pes cap endavant, puges la cama dreta al màxim que puguis. Respira. I aquí igual, si abans has provat de fer una mica més d'equilibri, ara ho proves igual. Inhalant i exhalant, portant més pes cap endavant. Inhala i exhala, tornes a portar el peu enrere, obre el pit. Exhala, chaturanga. Inhala, petita cobra. Exhala, gos boca avall. Obre bé els dits de les mans. Respira profund. Inhala, peu dret amunt. I entra enmig de les mans. Peu esquerre al terra. Inhala, braços amunt, guerrer número 1. Obre, exhalant, guerrer número 2. I mira com el taló dret i el taló esquerre estan en línia recta. Estires la cama dreta i, si vols, recull una mica més la cama esquerra cap a tu. Inhala aquí. I exhales, estires al màxim d'endavant i baixes. Triangle. Obre el pit i exhala. Trikonasana. Obre, estira, allarga't. Ajuda't amb la mà dreta a obrir una mica més l'espatlla dreta. Cames ben actives. És com si les cames volguessin anar cap endarrere, obrint-se una mica més. Inhala aquí. Exhala, mira al terra. Inhala, puges. I exhales, vas cap a l'altra banda. Estires el peu esquerre cap endavant i el peu dret a 90 graus. Inhala. Exhala, porta el cul cap endarrere i estires al màxim d'endavant que puguis. I baixes. Mirada cap al polze de dalt. Cames ben actives. Nota com tota la planta del peu dret i del peu esquerre estan ben arrelades al terra. I la coroneta vol anar cap endavant, cap al final de la teva estoreta. Inhala, melic cap enfora, costelles s'eixamplen. Exhala, les costelles tornen al seu lloc, melic cap endintre. Inhala una més. Exhala, mires al terra. Inhalem, pugem. I exhala, portes les mans cap al terra. Chaturanga. Colzes ben a propet. Inhala, petita cobra, deixes que caigui el pubis
i apretes amb els peus a terra i exhales, gos boca avall. Que bé que senta, I inhala, estires bé les mans, exhala i portes els genolls cap a terra. I des d'aquí portes la cama dreta per sobre de l'esquerra i deixes que s'obri una mica els peus cap als costats. Baixes, deixes que caigui el cul cap a terra i des d'aquí intentes portar els peus al màxim cap endarrere que puguis i els genolls ben apretadets l'un de l'altre. I portes les mans cap als peus i obres pit. Respira una més aquí i inhala. Ara notaràs que el melic surt cap enfora i et toca les cuixes segurament. I exhala, torna de nou cap a dintre. Nota com cada vegada que exhales, tots els isquions estan més arrelats al terra. Intenta que els dos isquions estiguin tocant al terra. A vegades un puja, si et puja molt pots posar-te un coixí. I inhala, obre pit. Exhales aquí. Portes els dos braços cap endavant i portes el braç esquerre per sobre del dret. Doblegues el colze i toques les mans. Inhala, puja colzes a l'alçada del nas. Exhala, intentant portar les espatlles ben lluny l'una de l'altra. Una més i inhala. Exhala. Última. Inhala, puja els colzes i exhala, deixes anar. Portes les mans cap endavant i canvies el genoll. Ara hi haurà el genoll esquerre a sobre del dret. Intentes portar els peus ben enrere i els genolls ben apretadets. Ja veuràs que normalment hi ha un que tens més fàcil que l'altre, és lògic. Intentes portar els dos isquions a terra, estires braços i portes el braç dret aquest cop per sobre de l'esquerre. Doblegues els colzes i puges els colzes cap amunt, espatlles ben lluny de les orelles. Inhalant i exhalant. Intenta que cada inhalació els colzes pugin cap amunt i cada exhalació les espatlles se separin l'una de l'altra. Una més, inhala i exhala, vas deixant anar. I a poc tires cap endavant, vas a 4 grapes. I de 4 grapes, inhales, braç dret amunt, i exhales, el portes entremig de la teva mà esquerra i el teu genoll esquerre. I des d'aquí, obres bé el pit, inhalant i exhalant. Si aquí estàs molt bé, pots pujar el braç esquerre i anar-te a agafar la cuixa dreta, obrint el pit cap amunt. Una més, inhala. Exhala, vas desfent i puges cap amunt. I vas cap a l'altra banda. Inhales, braç esquerre amunt i el portes entremig de la mà dreta i el genoll dret. I des d'aquí inhales profund, exhales i si vols portes la mà dreta cap a la cuixa esquerra i obres pit cap amunt, intentant que l'espatlla dreta vagi al màxim de cap amunt que puguis. Apreta bé baix ventre cap endins, inhala, exhala, una més, inhala pel nas, exhala, a poc vas deixant anar i des d'aquí vas estirant-te cap al terra, portes els genolls cap al pit, t'abraces. Intenta que cada inhalació els genolls vagin més a prop de les cuixes i que cada exhalació el coxis vagi més a prop del terra. Una més, inhala, exhala i inhala, cames amunt, exhales, portes la cama esquerra al terra i t'agafes la cama dreta. Inhalant, espatlles cap al terra, exhala, cama ben estirada. Una més, inhala, exhala, com si volguessis apretar amb
el sostre cap amunt. Inhala, i exhala, deixes anar i puges l'esquerra. Estires l'esquerra. Recorda que les dues cames estan estirades i amb els peus flexionats. Respira aquí. Espatlles cap al terra, dits dels peus cap a tu, cama ben estirada, són moltes coses, però jo vaig dient, tu fes el que tu sentis. Inhala aquí i exhala, vas deixant anar. Separes, aixeca una mica el cap i separes els peus a la distància de l'estoreta. T'agafes els omoplats i te'ls separes lleugerament l'un de l'altre i els baixes una mica cap a baix. Portes la barbeta cap al pit, lleugerament, i estires els palmells de les mans que vagin cap amunt. I des d'aquí inhalem pel nas, exhales per la boca, una més, inhales pel nas, exhales per la boca deixant anar tot l'aire i notant com tot el teu pes es va deixant anar cap al terra. Una més, inhales pel nas ben profund, agafa't tot l'oxigen que puguis i a l'exhalar deixes anar totes les tensions que et quedin en el cos. I des d'aquí tanques els ulls i vas deixant que els peus, les cames, els genolls pesin i caiguin cap al terra. Vas deixant que la pelvis es desfaci cap als costats. Sents com tots els teus òrgans interns van anant cada vegada més a poc, es van relaxant. Sents com la teva respiració comença a ser molt sutil. Vas sentint com les espatlles, les costelles i el pit es deixen caure cap a la dreta i cap a l'esquerra, fent que els braços, els colzes, els canyells i les mans s'arrelin encara més cap al terra. Deixes anar el cap, sents com la barbeta i la mandíbula es relaxen completament. Deixes anar la llengua, el paladar, deixes que els pòmuls i el nas es relaxin. I notes com els ulls pesen i van cap endins. Relaxes la cavitat de l'ull, la cella, l'espai entremig de les celles. I deixes que les orelles, tant la interna com l'externa, caiguin una mica més cap al terra. I deixes anar tot el teu cos. Deixes que el teu cos es quedi aquí. I sents com el teu esperit, la teva ànima, va a aquest espai de pau, de tranquil·litat, de calma. I et quedes en aquest espai. En aquest espai que la teva ànima sap que tot està bé. I és en aquest espai en el que volem estar al llarg de tot el dia, a cada moment. I deixes que el teu esperit, la teva ànima, estigui, sigui.
poc. Fas una respiració profunda. Vas movent els dits dels peus, de les mans. Portes els palmells de les mans que es toquin, els fregues i portes les mans cap als ulls. Sentint aquesta escalfor, estires braços, cames. I si vols portes els genolls cap al pit i et deixes caure cap a la dreta o cap a l'esquerra. I et quedes allà una estona, baixant a tot el teu cos, et vas despertant. I quan sentis, et vas aixecant. Potser que estiguis encara una mica groc, que et vagis despertant d'aquest espai. I des d'aquí portem els palmells de les mans junts, els portem al centre del pit i sentim de nou tot aquest espai de pau, de tranquil·litat, de calma, i el transmetem a tot el nostre cos en el nostre dia d'avui. Si és la nit, si ho fas per la nit, deixa que aquest espai s'allargui, tant de dia com de nit, s'allargui al màxim d'estona que puguis. Portes les mans a l'entrecella, que tots els teus pensaments siguin d'amor, de pau. Portes les mans a l'alçada de la teva boca, que totes les teves paraules siguin d'amor i de respecte. I al centre del pit, que sigui i que sentis com tot està bé. Inhalem profund per cantar un Om i 3 Shantis. Inhala. Exhala, deixa d'anar. Si vols pots cantar-los internament. Inhala profund. Shanti, Shanti, Shanti. Si vols repeteix Sarve Bhavante Sukhino, Sarve Shanti Niramaya. Que tot el món sigui feliç, que tot el món visqui la pau. Om Shanti. Moltes gràcies, ioguis i yoguinis, per aquesta pràctica. La veritat que a mi m'ha anat superbé i m'ha encantat. Espero que a vosaltres també. I si voleu ens podeu seguir en el nostre canal de YouTube i que anirem posant més vídeos. Que tingueu un super dia o una super bona nit. Namaste.